Hola a tots! Avui vos explicarem com jugar a Distopia, un joc de cartes recomanat a majors de 8 anys per a 2 participants i amb una durada aproximada de 15 minuts. L'objectiu del joc és aconseguir més punts que el rival transportant mercaderies prohibides entre els diferents districtes. Preparació. Col·loca 4 cartes de frontera del mateix tipus al centre de la taula ordenades alfabèticament. En la primera partida recomanem el Prat. Agafa un personatge. Deixa a un costat la baralla de cartes general i col·loca 2 cartes cara amunt davant de cada districte, deixant a la vista les icones de punts i tipus de mercaderia. En la preparació, si la primera carta d'un districte és un guardià, no podràs col·locar una segona carta, però si primer hi havia una mercaderia, sí que pots col·locar un guardià damunt d'ella. Si apareixen 3 o més guardians en un mateix costat de la frontera, torna a barallar i a repartir les cartes. En partides avançades, col·loca també una carta de missió i un ajudant a un costat. En la primera partida, no ho facis. Qui tinga menys guardians en el seu costat de la frontera, comença la partida. Com es juga? En el teu torn seguís els passos següents. 1. Tria un dels teus 4 districtes i agafa totes les cartes que hi haja. 2. Distribuïs com vulguis una carta de la teua mà en cadascun dels districtes següents seguint les fletxes que indiquen les cartes de frontera. Si et trobes amb un guardià, poden passar 2 coses. A. Si tens un guardià a la mà, deixa'l en eixe districte obligatòriament. B. Si no en tens cap, salta a eixe districte. No es poden deixar mercaderies damunt d'un guardià. 3. Després de distribuir les cartes, si has col·locat mercaderies a l'altre costat de la frontera, compara el número que apareix en els districtes rivals on hagis col·locat mercaderia amb la quantitat de cartes de mercaderies que hi ha. Si la quantitat de cartes és major al número, roba les cartes superiors fins que hi hagi el mateix número. Les cartes robades es col·loquen baix del teu personatge. Si la quantitat és menor o igual, no passa res. Després de jugar al teu torn, si el districte que havies triat s'ha quedat buit, roba una carta de la baralla i col·loca-la en el districte. La nova carta pot ser una carta amb una icona de sirena. Digues bip, bip, bip i tots els guardians es desplaçaran una posició cap a aquesta carta, però sense creuar la frontera. Primer es desplacen els que estiguen més a prop i si un guardià està en el districte al davant, no es desplaça. Quan hi hagi més d'un guardià, només es desplaça el que estigui al damunt. Si la carta nova és un guardià o una mercaderia sense sirena, col·loca-la a l'espai buit i no passa res. Final de la partida. Quan s'acaba la baralla de cartes o tots els districtes d'un costat de la frontera tenen un guardià, acaba la partida. Agafeu totes les cartes que hi hagi en el vostre costat de la frontera i afegiu-les a la vostra pila baix del personatge. Una vegada fet, separa les cartes de guardians i les de mercaderia del tipus que indiqui el vostre personatge. Descarta la resta de mercaderies. Per cada guardià, descarta una de les teues cartes de mercaderia puntuables a la teua elecció. Després, suma tots els valors de les cartes i guanya qui més punts tinga. En cas d'empat, guanya qui tinga menys guardians. Variants i mode avançat. Distopia disposa de diverses variants que augmenten considerablement la rejugabilitat. Quan utilitzeu les cartes d'ajudant, afegireu habilitats especials que podreu utilitzar al llarg de la partida. Quan algú use l'habilitat, deixarà la carta d'ajudant a l'altre costat de la frontera i només la podrà usar el rival, i així successivament. N'hi ha 4 de diferents. Quan utilitzeu les cartes de missió, afegireu modificadors a les puntuacions que haureu de tindre en compte. N'hi ha 4 de diferents. Les diverses cartes de frontera afegiran asimetria en els diferents districtes. Hi ha 4 combinacions diferents. I fins ací el tutorial de com jugar a Distopia, un joc ideal per a 2, amb molta interacció i partides àgils. Sereu capaços de comerciar amb objectes analògics sense que us atrapen els guardians?